I què passa? Avui torna a parlar-vos de les drogues en l'Alemanya nazi. Capítol final. Si no has vist els dos anteriors et deixes links en la descripció perquè la veritat que si no te'ls veus no té sentit veure's este. La setmana que ve segurament toca vídeo d'arquitectura grega. Però nosaltres, a la faena. Recordeu que en el capítol anterior van dir que moltes persones importants anaven a veure el metge de Hitler per a que li passara droga? Pues va arribar un moment en el que este tenia l'agenda pels núvols. Que anaven a veure Mussolini, Himmler, generals de la Wehrmacht, l'ambaixador de Japó i molts més, a part de Hitler i Eva Braun, la qual era l'amant de Hitler i es clavava lo mateixet que ell per estar en la onda. Sempre es diu que Hitler sentia una gran simpatia pels animals i que els mataderos l'horroritzaven, però després Morell li punxava injeccions tretes de glàndules d'animals de matadero. En fi, la hipotenusa. El 20 de juliol de 1944, els inglesos van fer un atemptat a la guarida de Hitler tirant una bomba. I Hitler estava tan drogat que encara que li sangraren les orelles li donava igual. Estava tan feliç com si res el tio. Això sí, a partir d'aquest moment va començar a punxar-se molt més per poder suportar això. I també a partir d'ahir, Gesing, un altre metge, li va començar a clavar cocaïna per pincel·lacions nasals i faringes. Hitler cada volta li demanava més coca per estar a tope i segons el metge, l'1 d'octubre del 44, Hitler quasi mor de sobredosis, perquè va estar a punt d'agarrar-li una paràlisi respiratòria al tio. Però tampoc li quedava molt de temps de vida igualment. Hitler podria haver evitat moltes morts en la guerra havent parat a temps, però com ja han dit en els altres capítols, estar drogat dia sí i dia també feia que visqueren els núvols i no veguera la realitat. Bàsicament va anar autodestruint el seu tan volgut nacionalsocialisme des de dins sense donar-se compte. També a Hitler li tremolaven literalment les mans i els braços sencers. I tenia que anar aguantant-se una mà en l'altra per poder dissimular-ho. Però és que ni així no podia. Fixeu-se quina imatge més trista, no? Va arribar un moment en què tenia tot el braç ple de costres i punxaes. I hasta el seu metge va dir: a veure, parem uns dies, això no pot ser. I Hitler li va contestar: tu te la fumes, verda. Tu avui em punxes com a que en diuen Adolfo. També està demostrat que consumir metamfetamina excessivament causa psicosis a 2/3 de la gent passats 3 anys. I això, a l'arribar en 1944, comença a notar-se un poc en els soldats. Ai, mare, la que heu liat. Ja cap al final de la guerra, després de que els britànics desxifraren Enigma, els nazis van preparar uns minisubmarinos Neger per anar per baix l'aigua, fer-se pols a les tropes d'Estats Units i anar-se. I per això van buscar una droga definitiva. Fixeu-se que ja els nazis no sabien què collons fer per guanyar la guerra. I van intentar fer una droga amb eucodal, cocaïna, pervitina i dicodit. Que això últim no ho he sentit jo en la vida. Tot mesclat, hola, sí, tu di que sí, que tenim fam, home. Això tindria més grumitos que el colacao. Però això no va funcionar i van morir quasi tots. I després van intentar un altre projecte de minisubmarinos i van enviar a xicons de juventudes hitlerianes a una mort segura, drogant-los perquè aguanten 4 nits sense dormir. Ja, va fer la mà, sí, home, sí, tot per l'aire. Hey, el responsable d'això va seguir treballant per al govern alemà després de la guerra. Xicons estos, ahí estan, morts vers l'aigua. Criminals nazis que han seguit la seva vida en total impunitat? Que raro, no? En este camp de concentració tenien els presoners explotats, treballant i cultivant drogues vegetals i herbes medicinals que li farien falta a Alemanya per la guerra, perquè no es fiaven dels productes estrangers artificials i només es fiaven de lo natural i alemà. No siga cas que mos intoxiquen. Però més intoxicats de lo que estàveu ja no crec que pugueu estar. També en aquest mateix camp feien experiments amb presoners, lavant-los en aigua gelada o exposant-los a altures elevades simulades, per a comprovar hasta quina altura pot aguantar el cos humà dins d'un avió. I en el camp de Sachsenhausen li donaven xicles de cocaïna i els obligaven a caminar en cercles a veure quants dies i quantes nits aguantaven. Va haver un presoner que va fer 96 quilòmetres en una nit. Quan ja estaven bombardejant Alemanya en el 1945 i Hitler va anar a amagar-se al búnquer com la bona rata que era, estos bombardejos lògicament van afectar a les fàbriques de droga i Morell, el seu metge, es va quedar ja sense material pedonal i sense substància. Hitler estava tremolós, acabat... Ja ningú se'l prenia en sèrio. Quin final més penós pel que es suposava que anava a ser el nou líder robusto de la humanitat, no? O això dient algun. El 19 de març del 45, Hitler va donar la Orden Nerón, que bàsicament era que tota Alemanya fora destruïda, tots els edificis, totes les comunicacions, tot. I no es va poder fer perquè Alemanya estava tan en la merda que no es podia ni autodestruir a si mateixa. I aquí queda remarcat una volta més l'egocentrisme de Hitler, que antes de que li ho destruïsquen preferia fer-ho ell. Això és com si van a tirar-te d'un grup de WhatsApp per qualsevol cosa, dius, no, tu a mi no em tires, me'n vaig jo. Això faltava. Si és que este tio i el seu amor per la nació, al final era tot una farsa. No me jodes que he entrat una mosca, no me jodes. Ya te impones nada.
I ja quan Hitler es va suïcidar, ho van fer darrere d'ell unes 100.000 persones en tota Alemanya. Això que diuen, no?, de follow your leader. I en conclusió, és veritat que les drogues no van fer que els nazis feren el que van fer, perquè ells a fills de puta no es guanyava ningú. Però sí que van potenciar el que ja tenien en ment i van fer que seguiren com a penjats fins al final sense rumbo. I anant realment cap a un suïcidi col·lectiu perquè això no tenia ni cap ni peu. I ja ho tenim bé per avui. Si t'ha agradat, agrairia moltíssim que el compartires. Deixeu-me en els comentaris que vos ha aparegut la sèrie sencera i parlem del tema si voleu. Seguim-me en les xarxes del canal per a no perdre't cap novetat. Subscriu-te al canal i activa la campaneta, que si no YouTube no t'avisa de que puge vídeo. Vídeo setmanal cada dilluns a les 8, subtitulats al castellà perquè aquí no es problema ningú. I recordeu que el coneixement no fa nosa i aquí estem per ampliar-lo i compartir-lo tot el que puguem. Ens veiem a dilluns.